Benvinguts! Avui veurem el que és l'equilibri químic. Farem una petita introducció al tema per després poder treballar el que són les constants d'equilibri, quan es troba un sistema en equilibri i quins són els factors que l'alteren. Pels que no em coneixeu, soc la Mar. Som-hi! Primer de tot definirem una reacció química, on tenim els reactius que reaccionen i ens donen els productes. Aquí, en majúscula, assenyalo el que serien els components i en minúscula els diferents factors estequiomètrics de cada un d'ells. Normalment estem acostumats a veure només una fletxa en una reacció. Què vol dir? Que aquesta reacció només es dona en un sentit. En aquest cas, diríem que la reacció és irreversible. En les reaccions irreversibles es donen de forma completa. Tots els reactius es converteixen en productes i aquí acabaria la reacció. Però no totes les reaccions són irreversibles, sinó que tenim algunes reaccions que un cop han reaccionat i s'han convertit en productes, aquests es poden tornar a reaccionar i donar altre cop els reactius. Serien les reaccions reversibles. Les reaccions reversibles, el que tenim és això, que un cop hem obtingut els productes, amb aquests productes podem tornar a obtenir els reactius. Aquestes dues reaccions es donen simultàniament, és a dir, tenim els reactius que es converteixen en productes i els productes que es converteixen en reactius, que passen de forma simultània. En aquests casos, cada una de les reaccions anirà a una determinada velocitat. Aquestes velocitats depenen de les concentracions dels nostres reactius i dels nostres productes. Per tant, a l'hora que es vagin produint una i l'altra, s'anirà variant aquesta velocitat perquè estarem aconseguint per un costat productes i per l'altre costat reactius. Llavors, què observem? Si anem a mirar com evolucionen aquestes dues velocitats al llarg del temps, si tenim en compte que al principi només tenim reactius, això voldrà dir que tenim molta concentració d'aquests reactius, doncs la seva velocitat serà alta. Però al llarg que passa el temps, aquests s'estan consumint, s'estarà reduint aquesta concentració de reactius i, per tant, la seva velocitat anirà baixant. Llavors, tenim una curva d'aquest estil, on veiem que la velocitat 1, que seria referent als reactius convertint-se en productes, així com va passant el temps, anirà reduint la seva velocitat. Què passa, però, en el cas dels productes que es transformen en reactius? Doncs al contrari, al principi tenim una velocitat baixa perquè tenim molt poca concentració de productes. Llavors tenim una velocitat baixa, però a mesura que aquesta primera reacció s'està donant, estem aconseguint més concentració de productes i, per tant, aquests dos conceptes estaran pujant i això ens farà que la velocitat de cada vegada sigui més gran. Doncs aquesta segona velocitat comença baix i va augmentant, fins en un punt on aquestes dues velocitats coincideixen. Quan ens trobem en aquest punt on les dues velocitats coincideixen, diem que ens trobem en equilibri. En aquest punt, doncs tenim això, que la velocitat 1 és igual a la velocitat 2. És a dir, que la velocitat de reactius a productes és la mateixa que de productes a reactius. És molt important tenir en compte que en aquest punt les reaccions no s'aturen. Les dues segueixen produint-se, però a la mateixa velocitat. Això què voldrà dir? Que en el mateix ritme que estic aconseguint productes, també estic aconseguint reactius. I de forma externa, nosaltres no veurem variar aquestes concentracions ni de reactius ni de productes, però hem de recordar que aquestes reaccions no es paren mai, simplement que estan en equilibri i des de fora veiem que les concentracions es mantenen sempre constants. Quan ens trobem en equilibri, hem de dir que les dues velocitats són iguals. Per tant, puc igualar aquestes dues equacions. Tindrem que la constant 1 per les concentracions dels reactius
és igual a la constant 2 per la concentració dels productes. Llavors, si aïllo les constants per un costat i les concentracions per l'altre, obtindré el que anomenarem constant d'equilibri, que és el que veurem en pròxims vídeos que us animo també a veure. Llavors, si us ha agradat aquest vídeo i heu entès una miqueta més el que és el concepte d'equilibri químic, us demano, sisplau, que poseu un m'agrada al vídeo, us subscrigueu al canal, compartiu amb més gent aquest vídeo i, sobretot, si teniu dubtes i idees per fer més vídeos, doncs escriviu aquí baix als comentaris per jo poder saber i poder-vos ajudar en els següents vídeos. Moltes gràcies!